Enhorabona, doctor Barret, per haver arribat fins a aquest punt. Molta sort. Primer dels finalistes. El segon és en David Miret, un home que ha viscut als Castellers des que va néixer i que és un exemple del que representa aquesta manifestació cultural. Avui ell encarna, personalitza tot aquest món que l'any passat va rebre el reconeixement de la UNESCO, sent proclamat al món dels castells com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat. En aquesta època que hi ha hagut ara de reconeixements a nivell oficial amb la UNESCO, quan va guardonar els castells com a bé immaterial de la humanitat a preservar, doncs és una manera més de donar els castells a conèixer el món. Jo crec que el David és cap de colla perquè té un instint natural que porta dintre, que ell és un líder. Aleshores, a part de ser un líder, jo el que destaco del David és que és un líder optimista. O sigui, el missatge que desprèn el David sempre és optimista i a part té credibilitat. És tu el culpable que el David sigui casteller. Vull dir, això ja ho hem viscut sempre perquè com que a casa s'ha parlat tant de castells, que és el que ell deia, que la decoració inclús, a les fotografies, a les parets, tot arreu doncs, hi ha castells. El David, des que és cap de colla, la veritat és que no para gaire per casa. I el fet que dediqui tantes hores als castells, doncs, fa que una mica la família en pateixi les conseqüències, no? Me'n recordo que anàvem a la platja a Cubelles, sempre fèiem castells, jugàvem sempre amb peces de dòmino, de casets, fèiem concursos entre nosaltres de castells. El casteller per aplicar els sentiments que comporta el ser casteller s'ha d'estar dins d'una colla, no? Això és molt difícil explicar, perquè quan fas un castell se't posa la pell de gallina, no? El primer consell va ser no miris a baix i puja el màxim finet que puguis. Això de finet i pel mig, que és l'últim que diu el cap de colla a l'enxaneta quan comença a pujar, és primordial, perquè, esclar, si algú puja en un castell i comença a remenar-ho com si pugés en un arbre, el castell perilla. I a vegades em diuen, ara ja no deus patir, i no és veritat. Encara que no pugin els meus, en un castell sempre es pateix fins que tots els castellers són a baix. Vull dir, és que és una cosa que l'hem de pensar que estem treballant o estan fent una cosa humana, no? Quan hi ha persones entremig i hi ha nens, i encara que no siguin els nens també que caiguin els altres, fa patir. La veritat és que no ens ho esperàvem, però bé, tant si guanyes com si no, moltíssimes felicitats. David, tant si guanyes com si no, estigues ben content que ja hem guanyat la presència en un gran mitjà i la gran publicitat dels castells arreu, i això és molt important en aquests moments i ens n'hem de sentir molt orgullosos. Bueno, David, felicitar-te per ser dels 3 primers. Si guanyes, collonut. Si no guanyes, també. Que sàpigues que estem molt orgullosos de tu, tota la colla, i que sàpigues que el meu pare, si fos viu, estaria supercontent.